són necessaris com a l'Església que han de fer... Hola de nou. Les polítiques socials ocupen un gruix molt important de les propostes del Congrés i de la ponència Marc. Tenim amb nosaltres ara el conseller d'Educació i Formació Professional, Martí Marc. Bon dia. Bon dia. Fa 6 anys que ets conseller d'Educació, 6, quasi 7 anys. La ponència del Congrés diu que hem de consolidar una educació inclusiva, equitativa, igualitària i de qualitat. Com se pot materialitzar tot això dins un sistema educatiu? Bé, és evident que són compromisos i són objectius ambiciosos, però, com sempre, és un procés. No hi ha coses que els objectius d'aquest tipus no s'aconsegueixen ni en un any, ni en 2, ni en 3, però s'aconsegueixen amb un parell de qüestions clares. Primer de tot, sabent allà on vols anar. És a dir, has de tenir un full de ruta marcat, que tingui continuïtat, que realment tingui clar una mica les passes que has d'assolir i que tinguis clar que hi ha contradiccions durant el procés. En segon lloc, necessites fer que d'aquests objectius els sectors de la comunitat educativa hi participin, perquè ha de cercar la complicitat perquè això sigui així en tots els sentits. En tercer lloc, necessites de recursos docents, recursos econòmics, recursos de millors infraestructures, evidentment, i després necessites també formació de totes les persones que han de dur a terme aquests objectius. Jo crec que si un mira des de l'any 2015 fins ara, jo crec que hem assolit molts dels objectius, però seria molt triomfalista pensar que hem arribat allà on nosaltres volem arribar. I, a més, les coses s'han de fer a poc, hi ha d'haver un procés d'avaluació i s'ha de fer de qualsevol manera sabent una mica que han d'intentar que aquells objectius que no s'assoleixin no poden ser entesos com a fracassos, sinó com uns elements a seguir, a aconseguir. Quan arribes a la Conselleria d'Educació, l'any 2015, arribes en un moment on no hi havia pau social dins del sector de l'educació. No obstant, durant aquests 6 anys sí que ha hagut pau social, tal vegada per allò que dius del diàleg constant amb el sector educatiu. Quines fites destacaries tu dels darrers 6 anys en el món en el sector educatiu de les Balears? Bé, tu has dit, jo crec que hi ha una cosa molt important, és aconseguir la pau a nivell intern, perquè si hi ha una excessiva conflictivitat és impossible assolir objectius positius, i això va ser un nostre objectiu que va ser complex, dificultós, però teníem clar que aquesta era l'objectiu, és la condició sine qua non, sinó única per assolir l'objectiu. Què hem assolit? En primer lloc, jo crec que hi ha una cosa important. Hem incrementat el número de docents d'una forma molt significativa. Estem parlant de més de 2.000 docents i això és una qüestió clau. Hem intentat un procés d'estabilització que tenim del tema d'interins. Pensa que teníem un 38%, ara tenim un 26-27% i malgrat els canvis que hi haurà en aquests moments, la nostra idea és que l'any 24 podem tenir a l'entorn d'un 8%. Després, jo crec que hem fet una aposta per l'atenció a la diversitat, per el que és la inclusió educativa. Hem fet de lo que les infraestructures objectius claus. Estem pensant que fins ara hem invertit uns 100 milions i a final de la legislatura seran 150 milions d'euros. Hem engegat un procés de formació, jo diria, molt important de docents, el que és la formació en centres, que és la clau perquè el centre tingui clar quin és el seu projecte educatiu. Hem assolit també una millora de resultats, és a dir, pensa que la promoció i la titulació eren unes estadístiques que estaven per sota la mitja espanyola, gairebé han arribat a la mitja espanyola, però encara tenim més per assolir. El resultat de PISA ens demostren que estan per damunt la mitja espanyola i estàvem molt per davall en competència lectora i matemàtica i gairebé igual en competència científica. L'abandonament escolar, que era d'un 26%, hem assolit un 25% i, per tant, això vol dir que hem assolit coses, però que ens falta encara camí per recórrer. Per això jo crec que és important posar en valor el que has aconseguit. Té un discurs no triomfalista, com deia abans, sinó positiu, perquè també cal comunicar coses en positiu, el que és la social, la comunitat educativa, perquè si no, pareix que realment només es pot parlar de fracàs escolar, etc. I jo crec que hem de parlar d'èxits educatius, malgrat ser d'èxits compartits. I què ens podries contar, per exemple, de la formació professional, que és un àmbit dins del sector educatiu que voleu reforçar d'una manera clara? Jo crec que aquesta enguany, jo crec que aquesta legislatura ja varen començar la legislatura passada i que varen fer un pla integral d'FP a la Conselleria de Treball i els agents socials i econòmics perquè pensam que incrementar la qualificació de la gent, dels treballadors, és clau per tenir una societat més productiva, millor productivitat econòmica, més cohesionada i millor a nivell diguem, de lo que és un nivell educatiu. En aquest moment nosaltres, la comunitat autònoma d'aquesta segona legislatura, que tenim el suport del Ministeri i amb una nova llei d'FP,
són la comunitat autònoma que més places estan creant, que més nombre d'alumnes estan matriculant, que posant més famílies d'FP, que tenim un pla de creació de centres integrats d'FP, i aquesta per nosaltres és clau. Per això també necessitem que surti aquesta nova llei d'FP, que les empreses s'aprenguin en sèrio també que aquesta FP és clau per millorar la seva productivitat, i després també, i crec que això és important, hi ha la imatge de l'FP, que era una imatge a vegades de segon nivell, està canviant, però encara hem de treballar molt amb les famílies, amb els centres, amb els professors, a la gent en general, perquè s'han de tenir en compte que fer una opció de l'FP és el millor que pot fer en tots els sentits. M'agradaria fer una referència també a aquests dos darrers anys que han estat de pandèmia, una emergència sanitària que ha afectat a tots els nivells de la nostra societat i dins del sector educatiu. En el principi jo me'n record que no se tenia molt clar si les escoles podien ser un focus de contagi o podien ser un mur contra la Covid. Què han estat? Un mur. Què són? Un mur. Jo crec que vull posar en valor dues coses. Una, la cooperació amb la Conselleria de Salut, que està clau, evidentment, i després que ens hem mostrat fermes a les decisions. És a dir, jo recordo setembre de l'any passat que hi havia el col·legi de metges, sindicat de metges, sindicat d'educació, sectors de mitjans de comunicació, sectors de directors que deien que no havien de començar perquè això seria en 2 dies haurien de tancar. S'ha demostrat que els protocols han funcionat, s'ha demostrat que la gent ha estat responsable, s'ha demostrat que de qualsevol els estudiants han tingut una conducta exemplar, i s'ha demostrat, a diferència de països com França, Anglaterra, Alemanya, Itàlia, Portugal o Estats Units, que les escoles no han tancat. Que han tingut casos, sí, lògicament, no? I ara estem en una altra fase que per una part tenim la vacuna que s'està demostrant que és eficaç, perquè ara els casos que tenim, que no són molt importants, però estan creixent una miqueta, doncs se concentren a infantil i primària, que és una etapa que els estudiants no estan vacunats. Ara esperem la decisió que s'ha pres a nivell d'Europa se pugui aplicar aquest Nadal o a partir de Nadal, i creiem que podrem respirar, inclús amb mascareta, això sí, una mica millor. Però bé, jo crec que és important. Nosaltres pensam que hauria de ser un curs de tendència cap a la total normalitat, perquè són molt de cursos d'anormalitat, i ja comença a haver-hi un cert cansament per part de tots, començant per un docent, per l'alumnat, per les famílies, per la pròpia administració, però és el que tenim. No, hem de gestionar les coses, un bon mariner se fan en situacions d'una mà tempestuosa. No? Jo crec que això ho està demostrant tothom, ho estan demostrant els directors, els mestres, etc. Per tant, nosaltres tenim l'objectiu que de cara a l'any que ve, si tot va bé, doncs entrem, no direm una etapa de total normalitat, jo en aquest sentit seria molt prudent, però sí de més normalitat de la que tenim. Tant de bo sigui així. Acabeu de presentar els pressuposts per l'any que ve en el Parlament. Teniu 1.000 milions de pressupost, 1.090 milions d'euros de pressupost. Queda un any i mig de legislatura. Què vos dona temps a fer des de la Conselleria d'Educació? Sí, és els millors pressupostos que tenim. Gairebé hem incrementat gairebé 100 milions, gairebé un 10%. Tenim uns pressupostos que segueixen la línia de continuïtat. Jo he dit, hi ha hagut una cosa de 2016 fins ara. És veritat que assolim nous objectius i nous compromisos, i en aquests moments quins són els objectius que a nosaltres ens interessa posar de fer? Per una part, consolidar el que tenim, el que hem fet fins ara, el bo que hem fet fins ara. En segon lloc, tenim, evidentment, la línia de 0-3, que és una línia estratègica, que tenim el fons del Ministeri d'Educació, que ens serviran per crear l'any 2024 unes 1.700 places. Això és importantíssim i això vol dir que és una política d'igualtat d'oportunitats. Tenim un tema de digitalització, tot i que s'ha demostrat que sense presencialitat no hi ha bona digitalització, jo crec que és important, però hem de fer un esforç de digitalització amb infraestructures, però també millorant les competències digitals del professorat, de l'alumnat i també de les famílies. I després tenim altres objectius, no diré menys importants, però de programes de compensació educativa, el PROA, el PAE, tenim tota una sèrie de programes de cara a intentar estabilitzar el nombre de professors, a nivell d'oposicions. Crec que en un any i mig, si haguéssim de començar de zero, no aconseguiríem quasi res, però tenint en compte que duim ja 6 anys i escacs de política educativa, jo crec que assolirem que a final de la legislatura jo crec que haurem millorat a nivell educatiu, a nivell de quantitat, a nivell de qualitat i a nivell d'equitat. I jo crec que això és un balanç positiu, però vull dir que encara me'n faltarà molt per seguir fent.
Martí Marc, conseller d'Educació i Formació Professional, moltes gràcies per haver passat pel canal PSIP i que vagi bé el congrés, el que queda de congrés. Gràcies. Moltes gràcies, Pedro. Gràcies.